A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat. En este capítol mos centrarem en descobrir els conceptes d'ingressos passius i la llibertat financera. Què signifiquen i, sobretot, com aconseguir esta llibertat? Sona bé, oi? Així que, si t'interessa, queda't que comencem! En este podcast parlem de finances personals, d'economia domèstica, llibertat financera, però des d'un punt de vista molt pràctic. L'objectiu és compartir allò que a mi m'ha servit durant anys i aquí no us explicaré grans teories. A cada episodi desglossarem estratègies pràctiques que pots aplicar immediatament a la teua rutina diària. I sobretot, m'agradaria crear a través d'aquest espai una comunitat, perquè aquí no només parlo jo, sinó que em podeu fer arribar preguntes, preocupacions o comentaris a través de les meues xarxes socials @frisac. Trobareu l'enllaç a la descripció del capítol i us podeu subscriure en este podcast per no perdre-us cap altre episodi. Comencem a construir un millor futur financer? Benvinguts i benvingudes de nou. Los ingressos passius i la llibertat financera són dos conceptes clau en la gestió financera personal i la construcció d'una vida econòmica autònoma. Per una banda, los ingressos passius. Què són estos ingressos passius? Pues són ingressos, los ingressos passius són aquells que es generen de manera regular, és important, regular, sense que calgui un esforç continu per part nostra. A diferència dels ingressos actius que provenen del treball o d'un negoci que requereix participació activa, els ingressos passius continuen fluint amb poc o cap esforç addicional un cop s'ha fet la inversió inicial de temps o de diners. Anem a veure alguns exemples. Per exemple, si fem una inversió, ja sigui en accions, que ens pot pagar uns dividends, per exemple, bons, fons d'inversió. Per altra banda, tindrem, segur que coneixem gent, no?, que tenen propietats de lloguer. Els ingressos generats per aquests lloguers de propietats, ja siguin cases, per resident, més en lloguer residencial o vacacional, locals comercials, trasters, pàrquings, tots aquests ingressos se generen de forma passiva, sense la nostra activitat. Una altra línia de negocis serien els negocis online, per exemple, afiliacions, que siguin comissions que guanyem per promocionar productes o serveis d'altres empreses. També la publicitat, ingressos per anuncis a blogs, canals de YouTube o altres mitjans digitals. Estem segurs que coneixeu, seguiu, no?, youtubers, seguiu canals que, òbviament, per veure aquell contingut us donen un anunci abans, no?, o de veure l'anunci. Aquest anunci paga normalment al creador de continguts. O també la venda de productes digitals, ingressos de llibres electrònics, cursos en línia, música, etc. A tot això és el que el llibre Padre Rico, Padre Pobre, que el vam recomanar en un altre dels capítols d'aquest podcast, anomena la creació de la columna d'actius. Significa crear tota una sèrie d'actius diversificats, ara ho anirem veient, que ens generen aquestes rendes passives. Per altra banda, el segon concepte que us presentem avui és el concepte de llibertat financera. Està lligat, òbviament, en aquests ingressos passius. La llibertat financera fa referència a tindre suficients ingressos passius per a cobrir totes les despeses del dia a dia. S'entén? O sigui, tenim totes les nostres despeses cobertes pels ingressos que obtenim sense haver de treballar de forma activa. Sí? Sona bé? O sigui, sona a què no hem de treballar? Per tant, en aquest estat de llibertat financera deixem de dependre d'un treball tradicional o d'un treball i és el punt on la persona té la llibertat de triar com passar el seu temps, ja que no està obligada a treballar per necessitat financera. No vol dir que no haguéssim de fer res, o de vegades coneixem gent i dius per què treballes si no li cal? Bueno, perquè els humans som així, algú hem de fer, no? Per aixecar-nos al matí i per motivar-nos. Però és el punt en què, si volguéssim, no necessitaríem anar a treballar i, per tant, ens podríem dedicar a alguna passió que tenim, ens podríem dedicar a temes solidaris o el que volguéssim fer el nostre temps, perquè els ingressos ja ens venen sols. Parlàvem a l'últim capítol del concepte del coixí financer, que seria tindre una quantitat fixa de diners suficients
per a fer front a les despeses d'un cert temps. No? Vam dir entre 3 i 6 mesos. Jo apuntava que per mi la tranquil·litat ve tenint tots els diners suficients per passar tot un any. Aquí és un tema ja, com comentàvem, de caràcter i de forma de ser. Aquí, en aquest cas, el que estem parlant avui és un concepte, no és un concepte fixe, sinó que el concepte és un flux de diners que cobreix el flux de despeses. És un concepte recurrent d'entrada de diners. El coixí financer és un concepte estàtic, una quantitat fixa, i els ingressos passius és un concepte de flux d'entrada de diners de forma contínua. Aquesta sigui la gran diferència. Arribat a aquest punt, suposo que us esteu preguntant doncs, quins són els passos per assolir aquesta llibertat financera. Assolir la llibertat financera és un objectiu que requereix planificació, disciplina i paciència, com suposo que ja us imaginàveu. No és una cosa que es fa d'un dia per l'altre, perquè, com hem descobert, aconseguir la llibertat financera no és que ens toqui la loteria. Ens toqui la loteria és un ingrés d'un sol cop, no és un ingrés recurrent, i molta gent, també coneixereu, que s'ha empobrit més que enriquís després de que li toqui la loteria. Per tant, aquí el que estem treballant és un ingrés de forma contínua i que hem de generar en disciplina i planificació quina és aquesta columna d'actius. Veiem els passos per a seguir, que hem de seguir per aconseguir aquesta llibertat. I veureu que al final és recurrent els conceptes que us anem contant i tal com hem estructurat este podcast i cadascun dels seus capítols. Pas 1, educació financera. O sigui, sempre tot comença per tindre coneixements. Llegir llibres sobre finances personals, sobre inversió, sobre economia. Alguns us els vam recomanar, no? Tipo Padre Ric o Padre Pobre, L'inversor intel·ligent, seguix blogs, podcasts d'experts en finances o fes cursos i en cursos en línia d'un pagament molt baix sobre finances personals, sobre gestió d'inversions, però el cas és aprendre, és la base al final de tot. Segon pas seria avaluació i control de despeses. Aquí ens remuntem al capítol 1 d'aquest podcast, que és tindre el nostre pressupost mensual, crear un pressupost detallat per saber exactament quan guanyes, quan gastes, categoritzar les despeses en essencials, com pugui ser el lloguer, el menjar o els serveis bàsics, i no essencials, com l'entreteniment, menjar fora de casa. D'aquesta manera, un cop coneixem les nostres despeses, podem reduir les despeses innecessàries si ho necessitem. Eliminar o reduir aquestes despeses, buscar alternatives més econòmiques per a productes o serveis, també ho vam veure en algun dels altres capítols. Pas 3, estalvi i creació d'un fons d'emergència. Automatitzar els teus estalvis, el concepte de paga't a tu primer, que és un cop cobrem la nòmina, primer estalviem, perquè si no, no ho farem. Configurar una transferència automàtica a un compte d'estalvis i tindre un fons d'emergència. Construir un fons equivalent a 3-6 mesos de despeses bàsiques i això et protegeix contra imprevistos sense haver d'endeutar. Ho veiem també a l'últim capítol. El quart pas seria eliminar deutes o prioritzar-los, si més no. Si tenim diverses, no sé, una hipoteca, tenim algun crèdit personal, etc. Fer una llista de tots els deutes i prioritzar segons la taxa d'interès i anar eliminant aquests deutes. Cinquè pas, inversió intel·ligent. Els primers passos el que estaríem generant és una situació de control, d'autocontrol de les despeses, etc. I ara passaríem ja a la part d'inversió. Este cinquè pas és inversió intel·ligent. Significaria diversificar les inversions, tant en accions, per exemple, bons, fons d'inversió, etc. Diversificar-ho perquè pot ser que una tipologia d'inversions vagi bé, mentre l'altra va malament, bé, d'aquesta manera ho anem diversificant i estem sempre segurs de que d'alguna banda guanyarem. I és important contribuir regularment, no invertir només una vegada, sinó que entenguéssim que la inversió és algo contínua perquè el mercat va canviant i invertir de forma regular també fa que sigui més fàcil perquè la quantitat que hem d'invertir pot ser més petita i s'aprofita el que es diu l'interès compost. Aprofitar també els plans de jubilació, per exemple, etc. Entraria dins de la part de diversificar. Sisè pas seria crear aquestes fonts d'ingressos passius. Pugui ser inversió en empreses que reparteixen dividends o una altra de les fonts més conegudes, òbviament, és la propietat que passa a ser de lloguer, propietats en lloguer. Considerar, doncs, això, invertir en béns
i llogar aquestes propietats. Podem començar en inversions molt petitetes. Podem parlar d'un pàrquing, podem parlar d'un traster, perquè de vegades quan pensem en invertir en béns immobles, estem pensant en comprar una casa, etc., i no tenim per què començar per allí. Hi ha moltíssimes, moltíssimes fórmules en aquest sentit immobiliari, com pugui ser el rent-to-rent, com pugui ser la gestió d'un immoble que és propietat d'un tercer sense adquirir aquesta propietat. Hi ha moltíssimes línies, però des de luego que la part immobiliària és una gran font d'ingressos passius. Una altra font seria els negocis en línia, si tenim una capacitat de crear un contingut, perquè som experts d'algun tema, crear aquest contingut, ficar alguna de les plataformes, com comentàvem abans, de formacions en línia, i per cadascuna de les persones que es descarreguen o que compren aquell contingut, doncs te paguen un tant. Òbviament, com la filosofia és esta, creo una vegada este contingut, se pot vendre milions i milions de vegades a un preu normalment molt baixet, però que multiplicat per moltes compres continuen sent molts diners. I no hem de fer res més. Un cop publicat este contingut ja no hem de fer res més. Per tant, és un ingrés passiu. Setè pas seria la planificació i ajustament continuós. Tot el que hem comentat no és ho faig un dia i m'oblido i mai més torno a recordar-me de les inversions, sinó que s'ha de revisar el progrés regularment, cada mes o cada trimestre has de revisar el pressupost, les inversions, com van, com progressen i si s'ajusten als teus objectius. En cas de que no s'ajusten o que canvien les teues prioritats, has d'ajustar aquestes estratègies d'estalvi, d'inversió o d'eliminació de deutes. Sempre cal anar revisant. I també una cosa interessant és en cert moment tindre un bon assessorament professional. Considereu consultar un assessor financer per a obtenir una orientació personalitzada i professional en cas de que en algun moment donat no veiéssim clar potser el camp de fer o que no sabéssim avaluar com està funcionant les inversions que tenim. I per últim, mantindre una mentalitat a llarg termini. No podem pretendre aconseguir la llibertat financera d'un dia per l'altre. Paciència i persistència, mantingues disciplina, persistis en els esforços, sobretot planifica quan vols el primer any, el segon, el tercer, etc., a una planificació a llarg termini. I continua aprenent, tornem al punt 1. Les condicions financeres i d'inversió continuen, contínuament estan en canvi durant el temps, per tant has d'estar actualitzat i seguir aprenent dia a dia. I hasta aquí este capítol. Espero que us hagi sigut interessant. Si us ha sorprès alguna cosa, ho podeu deixar a comentaris. I, com sempre, us invito a subscriure-us al podcast i us espero al proper capítol. Los ingressos passius són fonamentals per assolir la llibertat financera. A mesura que els ingressos passius augmenten i cobreixen més les despeses del dia a dia, una persona s'acosta cada cop més a la llibertat financera. Eventualment, quan els ingressos passius superen les despeses, se pot considerar que s'ha assolit la llibertat financera. En resum, desenvolupar múltiples fonts d'ingressos passius i gestionar-los adequadament és el camí cap a la llibertat financera, permetent viure una vida amb més flexibilitat i autonomia econòmica. Aquí comença la construcció del teu millor futur financer. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat.